Acabar amb l'accés de porcs a Catalunya és responsabilitat de tots. Bé, d'alguns més que d'altres. Catalunya és la comunitat autònoma amb més porcs de l'Estat. A Osona, sí, allà on fan l'espatec, són 5 vegades més porcs que persones. Al netejar el pipí i la caca dels porcs amb molta aigua s'obté suc. És a dir, aigua bruta, el famós purí. Els osonencs ho han provat tot. Posar un tap al cul dels porcs, castigar-los sense anar al vàter, donar menys menjar als porcs, convertir el purí en or. Però cap d'aquestes mesures ha funcionat. El mètode més habitual per desempallegar-se del purí és tirar-lo pels camps, com a adob. Fet que provoca aquella oloreta típica que ens indica que estem arribant a la Catalunya central. Ara bé, hi ha tant de purí a Osona que es necessitaria una altra comarca per abocar el purí. La merda i els pixats dels porcs catalans són responsabilitat de tots. Bé, d'alguns més que d'altres. Si repartim el suc osonenc, a cada català li toquen 198 ampolles de purí de merda de denominació d'origen de la comarca d'Osona per any. Al 012 et proposarem idees per poder fruir d'aquest meravellós regal que t'ofereixen els porcs osonencs. Amb l'autèntic suc d'EO, fes que els tomàquets del teu hort vertical siguin l'enveja del barri. Si degut a la crisi de la sanitat pública no pots pagar la medicació, el suc d'EO conté elevades proporcions d'antibiòtics. A Osona, fa anys que la gent s'automedica bevent aigua de les fonts. El suc d'EO t'assegura tot l'aroma de pagès. Ara pots gaudir de l'olor del poble del cap de setmana tots els dies, còmodament des del teu pis de l'Eixample. Aprofita per ampliar la teva bodega. 198 ampolles d'EO ocupen un espai considerable i podràs fardar de caldos amb les teves amigues. Sigues previsor i avança les compres a Nadal. Comparteix el purí d'EO amb les persones estimades. Al 012 t'ajudarem a treure tot el suc al purí. Truca ara mateix i rebràs el teu lot de 198 ampolles de purí de merda de la comarca d'Osona en menys de 24 hores. El nostre honorable president ja l'ha rebut i n'està més que content. La Generalitat al teu costat. Bé, d'alguns més que d'altres.